Comencen les festes de Setmana Santa i els aeroports coincideixen els turistes que arriben amb els residents que surten per gaudir d'uns dies de vacacions fora de casa. El nombre de vols programats als tres aeroports balears serà molt similar al registrat el 2019. I la presència de milers de turistes en un dia tapat i plujós ens deixa imatges com aquesta del centre de Palma. Coes per entrar a visitar la Seu o també per pujar als autobusos de Palma. I milers de persones passejant o anant a comprar. Bon vespre. La inflació a les Balears s'ha enfilat fins a un 9,4% aquest mes de març respecte al mateix mes de l'any passat. I aquest increment és el més alt del darrers 37 anys d'ençà de mitjans dels anys 80. El cop de la vida s'ha encarit a tots els sectors i té el reflex més evident en l'encariment de l'alimentació i la cistella de la compra, a més del combustible i també de l'energia. I la nova llei de trànsit endureix les sancions per no dur el cinturó de seguretat o per fer servir el mòbil al volant. La Guàrdia Civil té a partir d'ara una nova eina per lluitar contra l'incivisme a la carretera. Es tracta d'un dron més potent que pot capturar imatges amb una definició molt òptima. L'aparell permet enregistrar infraccions a quilòmetres de distància. L'Ajuntament de Muro, volien dir, demana costes una nova delimitació de l'espai de domini públic a primera línia de mà que no afecti les construccions de les casetes dels capellans. El plec d'al·legacions, aprovat avui al ple per unanimitat, argumenta que aquest espai és un bé comunal i que la franja de protecció s'ha de limitar a 20 metres. Altres consellers, de més, explicaran demà als afiliats els motius pels quals han abandonat l'equip de govern del Consell de Menorca. Els menorquinistes i la presidenta de la institució s'han donat un marge de temps fins dimarts per intentar reconduir la crisi política i poder aprovar la llei de reserva de la biosfera. I les exhumacions del cementari de Sant Francesc acaben amb la recuperació de 6 cossos compatibles amb la colònia penitenciària de Formentera. Aquest centre va tancar fa 80 anys i ara s'hauran d'analitzar les restes per intentar identificar-les. I el panorama musical de les Illes Balears viu un moment de màxima efervescència. I amb l'escola tot com un gir sense les llumes. Propostes com aquesta de Mulet coincideix amb un grapat de músics joves com Maria Hein i també Cabot i també amb altres que són més veterans, com Tugores. Tots ells tenen el nexe en comú de la llengua, la companyonia i també la qualitat. El darrer número de la revista Enderroc és un monogràfic que repassa aquest tsunami artístic.